Què tal, amics, amigues? Estem a l'estiu, Golfa Summer, sí, efectivament, fa calor, i la calor és sinònim a moltes coses, però per mi és sinònim a un compte enrere, el compte enrere de Santa Tecla, efectivament, sí, sí, sé que falten dos mesos, però jo ja l'emoció la tinc i el compte enrere per mi ja ha començat. I a Golfes, pues, ho celebrarem, pues, com veieu, parlant una miqueta de Santa Tecla, però parlant de Santa Tecla, de la que tenim i la que volem, per millorar-la. Ara sabreu per què, I de la mà de Repsol, efectivament, Repsol, sí. I, bueno, Repsol, jo des d'aquí, humildemente, gasolina gratis, no? Repsol, te quiero, gasolina gratis, por favor, por fa. Bueno, aquest mural, per si no l'havíeu vist, a Escola Saavedra, d'Edu Polo. Edu Polo fa el 90% de tot, artísticament, d'aquesta ciutat, Un room tour ràpid, un room tour, una paret tour, al drac, aquí tenim el drac, Que el cuerpecito està amagat per l'àliga, l'àliga, la mulassa. Vinga, aquesta càmera, ràpido, que és molt gran el mural, és molt gran. La víbria, esas tetas de la víbria, mare meva, La cucafera, gran amiga d'Adrià Recasens. Després aquí tenim el toro. El lleó i el griu. Tocar-li el cul al griu, Visca Santa Tecla. Bueno, què, Luis, te gusten? A mi la veritat és que m'agraden tots, No, jo no podria triar un, Vull dir, de preferit, no. Són tots genials. Arriba, visca el seguici i el bestiari de Santa Tecla. Guapeta, tu saps que és la meva preferida, Ho he dit de broma, No t'enfadis, que eres la millor, la més guapa, Guapa. Olo, lo, lo, lo. Bueno, mira, en aquest banc segurament alguna vegada, no sé si en aquest o en aquest, vaig vomitar, Aquest és com la seu 2 de l'Empalmada. La seu 1 és el Camp de Mar i la seu 2 és quan ja vas una mica malament o vols agafar una mica més d'aire, vens aquí. Llavors, en algun lloc d'aquests, segurament he acabat vomitant. Segurament. No, ni confirmo ni desmiento. Chartres, por supuesto. A veure... La Sílvia també és de por aquí, De por aquí, de les immediaciones, esto, com és? A veure, com et dius? Ana. Ana. Sílvia. Vale, de Tarragona, Sí. Venga, confirmamos. Sí. Vale. Però vius per la part alta? No. Per on vius? A la Via Roma. Vale, bueno, me sirve igual, no passa res. Sílvia, tu vius? No, jo no vinc aquí a Tarragona. Però ets de Tarragona. Bueno, sí. Veniu, o sigui, vens a Santa Tecla? Sí. Sí, bueno, ya contestaste ya para tú, no te preocupes, tú lo contestes que ya contesta para tú. Vale, claro, vinc així, que estic passant una mica de calor amb el mocador, perquè vinc a preguntar de Santa Tecla, vale? Ho viviu molt, o sigui, sou d'anar a tots els actes, Vale, perfecte. Llavors, si jo et pregunto, te donen com un xec en blanco, no? O la carta dels Reis Mags, què milloraria de Santa Tecla? Què li falta o què li sobra? Neteja, de l'ambiente... I, a veure, no, a veure, per l'altre jo crec que està bastant bé. És més que res, pues, que quan és Santa Tecla ja sabem que és Santa Tecla. Per l'olor que desprèn de Tarragona. És que saps què passa? Que Repsol patrocina això perquè volen a veure com poden millorar. Espera, que hi ha aquí l'estilista que li ha dit tal, no passa res, està perfecte, així, vale. I m'han dit, hòstia, pues a veure si la gent vol enviar propostes perquè fan un concurs, que si guanyen la teva concursa et donen coses, si et donen marxandatge de Santa Tecla, crec que combustible gratis, no sé quant de temps, això és interessantíssim. L'únic, jo què sé, per exemple, de Mas i Vells, a mi em sap molt de greu, que ja sé que serà plaça de Mas i Vells, però cap molt poca gent, llavors no ho pot veure molta gent. Que facin més passes a llocs i més diferents. Allí quasi a pagar-te per... A pagar-te, sí. Per l'hora de Mas i Vells. O sigui que... Però l'altre ja sí que va bastant tot per tota la ciutat i està bastant bé, jo crec. Si te ve el cap alguna cosa més, a Radio Ciutat, doncs ho fiques allí i si guanyes la proposta, doncs... Vale. Ja està? Vale. Bueno, un aplauso para el público de apoyo moral que tenía, claro que sí. Gracias, Molt bé. Bueno, doncs pues ja ens veurem per Santa Tecla, Apa, adéu. Jorge Pérez de la Torre. M'encanta, Això no està preparat, Està superfortunit, en plan, quin misteri, sí. Què tal? Què tal, Jorge? Bé, em pilles de sortir d'un assaig del Vall de la Reina. Molt bé. Veus com vaig, no? Sí. A veure, no és casualitat, perquè sí, estic passant una mica de calor amb el mocador, vull dir Sí, t'anava a dir que Déu-n'hi-do. Sí, deus estar... de...
Ofegadíssima. Sí. Escolta'm, és que avui hem sortit al carrer, vale? Perquè nostres amics Repsol obriran un concurs perquè la gent pugui proposar millores per Santa Tecla, vale? I jo pues, he sortit abans al carrer pues, per preguntar. I dic, home, tu que estàs involucrat, tu què milloraries de Santa Tecla? Jo què milloraria? Falta fer els nanos vells petits. És una cosa que és supernecessària, la gent ho està demanant al carrer, no té res a veure amb que jo sigui president dels nanos vells, no té res a veure, la gent ho està demanant i és necessària. No, què milloraria? Crec que una aposta que ja van fer l'anterior govern, sembla que ells ho mantindran i crec que és encertada, és descentralitzar la festa. A mi m'agrada que la festa estigui aquí, jo sóc veí de la plaça La Font i m'encanta, però crec que els barris també ha de ser Santa Tecla i per tant crec que s'ha d'anar en aquesta línia. Pels barris també anirem, eh? Pels barris també anirem a preguntar. Has vist, és que... No era una pulla. I no, res preparat, vull dir, això és així. I res més, els nanos, alguna coseta més? No, o sigui, home, estaria bé que deixés de pujar el preu del xartrès, no? Ja, perquè no és Santa Tecla sense el xartrès i estaria bé que deixés de... Som alcohòlics però no rics, cal dir-ho. I estaria bé que financessin més de les iniciatives privades, que al final som les associacions les que muntem totes les activitats, no? I no res, i ara que Vall de Diables estrenarà un nou vestit que tenim moltes ganes de veure-ho i ja està. Home, que avui tenim valoració, opinió, proposta professional, eh? Has vist? És que... Tu fica-la, que així guanyes també, igual. Sí, però ja està, ja tenim. Doncs moltes gràcies, Jorge, que vagi molt bé. Adéu. Arriba, aquí tenim a... Ganso. Ganso? Sí. Ui, però el DNI fica Ganso? No, el DNI fica Joan González. Ah, González. Et dic també el nom d'així de DNI. No, González, primo meu, eh? Sí, segur, sí. Sí, els González són una... No, tots són hijo de Gonzalo. Sí. Hòstia, Mi primo, Secreto? Mi bro. Molt bé. Escolta'm, però jo et dic Ganso, no? Sí, va, com vulguis. Sí, no? Com vulguis. Ganso, vinc així, cuidado, que a mi m'agrada molt aquesta samarreta, però vinc una mica així del marxandatge de Santa Tecla, perquè parlem de Santa Tecla, Llavors, mis amigos de Repsol, jo dient-los amics, a veure si em donen gasolina gratis, fan una iniciativa, que és com un concurs, perquè la gent proposi idees per millorar Santa Tecla. Llavors, jo avui he sortit per avançar-me una mica i dir, tu... Què milloraries de Santa Tecla? Què canviaries per fer-la millor? Sí, és molt complicat de canviar-ho i tot això, però no sé, potser es milloraria una mica el tema de concerts i tot això, que s'apostés per alguns més, que barraques també fos una mica més potent, serien els punts principals a millorar. Però realment, o sigui, Santa Tecla va bastant bé, però hi ha moltes coses que s'han de canviar. Moltes gràcies. Ui, molt xula les sabates. Gràcies. Ens veiem a la propera reunió familiar, vale, amb tots els cosins, i ja pues, allí celebrem. Merci. Gràcies. Com et dius? Marina. Marina, que tu sí ets de Tarragona. Sí. Vale. I? Jo soc Nari. Nari, però tu eres de Mallorca. Sí, soy de Mallorca, però viu en Barcelona. Però ha vingut a la baixada de la Liga, eh? Sí, vaya. Jo vinc un poco, no sé si ho veus, sí, així... Sí, de marxandatge de Santa Tecla. Així, más o menos, vamos todos en septiembre. Así, con unas cuantas manchas de cerveza, con gafas de sol, efectivamente, y caminando un poco raro. O sea, yo estoy como la previa de todo esto, vale. Escolta, vinc així, vale, perquè, bueno, amb Repsol estem fent un concurs, una iniciativa perquè la gent proposi coses per millorar Santa Tecla, vale, qualsevol cosa. Llavors, ves, esto en Mallorca no lo hay, cuidado. Llavors, alguna cosa que et vingui al cap que milloraries de Santa Tecla? Ja pot ser a nivells de serveis, del programa, d'actes... El preu de les mamadetes. Això no ho porten... Bueno, tu, però tu digues. A veure, coño, si són més barates no et diré que no. Però sí que és veritat, per exemple, l'altre ho comentàvem amb les amigues, quan van fer la baixada que després es porta aquí l'Ajuntament i que es fa festa, se'n va fer molt curt. Sí. O sigui, s'acaba a les 3 i pico, 4 i dius, bueno, i ara què fem? Sí. O sigui, allargar-ho fins a les 5 i pico, sento molt pels veïns, però és una setmana. Sí. O que hi hagi altres propostes, que s'acabi sí, això i hi hagi alguna cosa. Quan agafes una mica de festa al Camp de Mar, o jo què sé, jo me'n vaig fins al Francolí, no tinc cap problema, a les 4 del matí ja m'és igual. Pues tu s'ha caminat, saps? Vull dir, no, vale. No, d'aquí. I amb 5 mamadetes. Jo allargaria una mica, o sigui, la baixada. Sí, aquesta és la principal. Alguna més que et vingui? Hòstia, ara mateix no em ve... O sigui, a veure, a la baixada sempre hi ha moltíssima gent, però això ja no podem fer-hi res. No, això...
No, s'ha de fer allí, si no, no veient de Mallorca, la baixada, vull dir, imagina't, lògic que era i que piguem, però bueno. I la baixada de la Liga, et va agradar o no? Sí, la verdad que sí, i he vist moltes mamadetes volant. Sí, a mi se'm va caure una. El que ara és que estan, saps? I la gent. Sí, els gots. Sí, a mi se'm va caure un barrilat al cap, o sigui, amb això t'ho dic tot. No, però molt bé, molt guai, la verdad, me va agradar i aquest any. Repetiràs? Sí. Ara, no ho sé, ja veurem. Vella. Sí, clar que sí. Ah, doncs pues genial. Pues mira, ens veiem a la baixada de la Liga, eh? Vale. Aniré amb aquesta amb una altra, però recorda, eh? Tacada, amb ulleres de sol i caminant així, eh? Búscame. Vale. Farem un buscando a Wally, però et buscarem a tu. Vale, perfecte. Bueno, que vagi bé. Gràcies, adeu. A veure, m'han dit baixar el preu del xart 3, lo dels nanos, després que hi hagi més festa, després de la baixada de la Liga, la proposta musical. Bueno, m'han dit un munt de coses, així que si vosaltres, que m'estàs viendo, sé com me veis, de bien, sí, si m'esteu veient i teniu també propostes, per millorar Santa Tecla, per fer-la millor, és immillorable? Segur que no, segur que alguna cosa podem fer. Llavors, amb Repsol, mis amics de Repsol, que los quiero, quiero gasolina gratis, gràcies Repsol, los quiero. Farem una cosa molt guai, que és que obrim un concurs perquè proposeu tot això i a banda de poder elegir la vostra proposta, guanyeu premiecitos, que per tota la informació, que jo sóc molt dolenta per donar la informació, entreu a radiociutat.cat i si no, aquí, una servidora i Són Golfes, estarem pendents i estarem recordant-vos tot això. Concurs amb propostes per millorar Santa Tecla de la mà de Repsol con premios. Ho he dit bé? Perfecto. Pues venga, ara toca la cerveza. Gracias.